M'importa una merda si fos Te'n vas, tothom te'l pots treure, te'l pots explicar. a qui li ha donat repòs jo? Tu tens collons. Tu con la municipa aquella que volta, que va tindre la primera feina de l'any. Abraci, No, més no saber t'he què fa. gravar, si no t'he gravar. Els collons que té un bon germà que te vas cagar de por tu a teva dona, te lo digo bien claro. Ahora te lo digo, a ver si tens collons. No sé ni qui és el teu Uno germà. que te va a Què ve sacar, de cagar? voy a meter una que te va a sacar Però calma. què et passa? Ets un immigrant o què? Ets un estranger, sí? Portes 40 anys aquí i encara no t'has enterat que estem en una nació? Catalunya o què? Necessites anar a classes o què? Perquè algú t'ho expliqui. O què? Quina classe em donaràs tu? No ho sé. Quina classe em donaràs tu? Si no saps dir el país que vius, no saps dir a quin país En vius. Espanya, vivo en Catalunya. No, en Espanya no vius, vius a català. Catalunya. Vivo en Catalunya. És el que dius. Soc català. Catalunya no existeix. Soc andalús i soc espanyol. T'agradi o no t'agradi? Me sembla molt bé, doncs I jo soc marxa d'aquí, català collons, marxa i d'aquí. vés-te'n al teu país si no has de reconèixer la nostra nació. Ojo, li farà ojo, No sé, no tinc ganes de Què discutir. acabes de dir? Què acabes de dir? Ja t'ho he Què explicat. acabes de dir? Ja t'ho he explicat. Què acabes de dir? Ja t'ho he explicat. Te reviento o no te Ja reviento t'ho aquí? No ho sé. Vols veure-ho? Pots fer el que vulguis. Otros cursos. Truca'ls. Llámalos. Truca'ls. Sóc estic. Truca'ls. Jo no t'ho tardaré pas cap No. hòstia. Vull dir, jo ho tinc Hòstia, claríssim. si no Per tens què hem de collons. discutir amb el meu No país? tens collons. No tinc collons de què? Què? De què he de tenir Vinga, va, collons? Segons insulta, tu, va. he de tenir Insulta, un portentós atribut perquè Ves te'n cap fes a casa, collons. ves cap a casa, que s'estan dient de tu. Beu cerveses i relaxa. Jo no veig cervesa. Doncs el que Ves sigui. aigua, xaval, ves aigua. Doncs fantàstic. Noi, m'ho vaig aprendre Veig amb jo. els col·legues. Jo veig aigua. A tocar els collons i els Jo nassos. veig aigua. Ves cap a casa i... No, vés-hi tu a casa, jo no tinc d'anar enlloc. Estic jubilat. Puc estar al meu jubilat? poble, al rato... No em toquis. No te toco més. M'has tocat. No em toquis. Tu, els espanyols de merda. A ti? Que són uns fotos espanyols de merda. A concentrar i sortir 30 vegades. Sense reconèixer la nostra nació, sou estrangers al nostre país. Agradi o no agradi.